Sí, la veritat és que és un partit que ja havíem viscut altres vegades, ho hem parlat a la mitja part, ho hem parlat abans del partit, que sobretot si ens trobàvem en una situació així doncs que l'equip no baixés els braços, però és cert que pesa la dinàmica sobretot perquè no acabes de generar situacions clares de gol. La presència ofensiva doncs, ens està costant molt desbordar, guanyar situacions en 1 contra 1, tindre aquest punt d'encert en el tram final, i la veritat és que estic descontent perquè crec que l'equip avui teníem 6-7 jugadors d'un perfil molt ofensiu i crec que el rendiment està per sota del nivell que tenen, no? O sigui, és veritat que evidentment doncs, tothom s'ha d'acoplar sobre les últimes incorporacions, però crec que l'equip té més nivell per fer un partit millor contra un rival que sí que és veritat que tenia baixes, que sí que és veritat doncs, que potser no està visquent una situació extraesportiva la més còmoda possible, però que jo crec que avui era un dia per canviar la dinàmica i per donar un cop sobre la taula. En aquest sentit, el tema ofensiu, no sé si ho pots aixecar més aviat a un tema de futbolistes, de proposta, un tema d'actitud o de rendiment, perquè al final s'arrossega des de ja fa 3-4 partits en què l'equip amb prou feines dispara oportunitats, com comentàvem l'altre dia contra el Lleida. És difícil d'analitzar perquè el futbol és molt complex. Nosaltres sí que és veritat que la setmana evidentment treballem situacions en atac, volem que l'equip jugui el més alt possible, volem que l'equip combini per arribar amb el màxim de futbolistes prop de la pilota per acabar les jugades, volem que l'equip no jugui precisament directe perquè creiem que no tenim futbolistes per fer-ho, però sí que tenim futbolistes tant per sortir al contraatac com per l'atac organitzat i generar situacions. I en aquest sentit doncs, és difícil de trobar una sola explicació. La veritat és que avui estem parlant d'una alineació en la que jugava David López, que és un extrem jugant de lateral, però el posem allà perquè creiem que es pot donar sobretot ofensivament. Tens jugadors de la qualitat de Cristian Gómez, tens jugadors com David Coromines, com Guzmán, com Oliva, com Xavi Porto. Vull dir que avui hem posat una miqueta una aposta, és difícil, no? Plantejar un partit de manera més ofensiva del que hem intentat. A partir d'aquí, doncs, evidentment, és responsabilitat de tots, tant de l'entrenador, perquè l'equip les últimes jornades no ha generat prou, com de tots els futbolistes, perquè repeteixo en situacions del contra 1 aquests jugadors han de marcar més diferències i a dia d'avui no ho estem fent. Martí, dona la sensació de que es repeteix una miqueta el mateix de la setmana passada, que l'equip la primera part aguanta molt bé, té la pilota, està còmode, però la segona part entra una miqueta, l'equip rival surt una miqueta més fort i l'equip es ve a baix. Com es pot combatir aquest tipus de situacions? No, es combatirà guanyant un partit. Evidentment, el dia que guanyem un partit ara és un tema sobretot mental. Els jugadors doncs, surten al partit amb ganes de treure els 3 punts. L'equip crec que ha sortit bé, no és que haguem fet una primera part excel·lent, però sí que a trams l'equip ha combinat bé, ens ha faltat generar una altra vegada els últims 3/4, generar situacions per ficar aquest perill al cos dels Reus i veure que realment podem marcar en qualsevol acció. Però sí que crec que la segona part és quan comencen a passar els minuts, veus que estàs jugant allà les castanyes i el jugador realment en equip mentalment suposo que a alguns els hi pot arribar a pesar, però els estàvem dient que fossin valents, sobretot que fossin valents, els demanàvem a la mitja part que podíem sortir d'aquí amb 0, amb 1 punts, amb 3 punts, però sobretot que fossin valents a anar a buscar la porteria rival, en què acumulessin gent per davant de pilota, tot amb un equilibri, però la veritat és que el Reus també és molt bon equip, ha fet una molt bona segona part, jo crec que ens ha matat una mica el 2-0, ha sigut un cop molt dur perquè es produeix Víctor ha demostrat la qualitat que té com a jugador i t'acaba de matar una mica el partit, no? A partir d'aquí sí que és veritat que hem arribat esporàdicament, però no acabem de tindre aquesta presència perquè fallem als 3/4, no? La centrada lateral sempre es queda curta, o a la situació d'1 contra 1 l'última passada no acaba de ser tot el precisa que hauria de ser. Bé, està clar que hem de millorar sobretot, ja dic, a nivell ofensiu i defensiu, perquè al final, si avui no haguéssim encaixat, ens hauríem tret un punt d'aquí, no? Per tant, l'equip ha de millorar. També a la segona part donava la sensació de que faltava una miqueta fons d'armari, no? Quina és la situació de Cristian Alfonso? Com està? Sí, el Cristian segur que porta entrenant 3 setmanes amb nosaltres, tot just aquesta setmana podem anunciar el seu fitxatge. La veritat és que ve d'una aturada per lesió molt llarga, vam parlar amb ell a veure com es veia per sumar alguns minuts avui aquí i realment ell no es troba físicament prou bé com per aportar perquè també és un nano que és molt exigent amb ell mateix i vol estar a bon nivell, no? Per tant, sí que és veritat que jo crec que s'ha de valorar l'esforç que hem fet al club per incorporar jugadors. Jo crec que l'entrada de Tia Sastre també ens aportarà, l'entrada de Cristian Alfonso lògicament ens
millora molt. El tema del Colo, quan agafi el ritme de competició, també crec que és un jugador que ha de marcar diferències. Per tant, sí que és veritat que el fons d'armari de l'equip ara passa a ser més ampli. En el dia d'avui, doncs bé, jo confio en tots els futbolistes sempre que van convocats i el respecto a tots per igual. Vista la ratxa, les sensacions i la situació classificatòria, encara falta algun partit per acabar la jornada, no sé si podries arribar a entendre que el club pogués prendre alguna decisió en base al tècnic, a la teva persona. Jo soc entrenador, vaig vindre aquí per un projecte de 2 anys, em va demanar que el primer any sobretot intentéssim mantenir la categoria, passar les menys angúnies possibles d'acord a tota la reestructuració que ha viscut el club, i a partir d'aquí és cert que la dinàmica no és bona, però la confiança que m'estan transmetent tant Coromines com Macanà des que han arribat a la parcel·la esportiva és molt gran, no? Per tant, jo penso que el treball entre setmana crec que és positiu, ens falta, repeteixo, encadenar 2 victòries consecutives perquè aquest equip s'ho cregui, i bé, crec que estem a la mateixa puntuació ara mateix que a la primera volta. Les 3 primeres jornades vam treure un punt, ara estem a les 3 primeres de la segona, vam acabar la primera volta fora de zona de descens, per tant, objectiu complet. Sí que és veritat que tots som ambiciosos, tots volem millorar el que es va fer la primera volta. A partir d'aquí és el club el que pren les decisions, fins ara a mi m'ha transmès tota la confiança i ho agraeixo. Martí, una pregunta més en clau roig i negre, com a coneixedor de la categoria. Veus algú capaç de fer una mica d'ombra al domini de moment de Villarreal B i Reus? Creus que serà una lluita de 2 això fins al final? Em sembla que per la dinàmica que porten i sobretot per les virtuts que té cada un dels 2 equips, crec que són equips que estan destinats a estar dalt un dels 2, segur. Crec que el Reus, en base a la seva experiència, en base a la categoria dels jugadors que té, amb un perfil de futbolista i una proposta futbolística diferent a la del Villarreal, però crec que són 2 equips, els 2 molt forts, i trobo que és difícil que a dia d'avui algú arribi, sobretot per la regularitat que mantenen els 2 equips. A partir d'aquí, evidentment, una lliga tens alts i baixos, no? I en aquest aspecte estic segur que l'equip que sigui capaç que aquestes ratxes negatives siguin el més curtes possibles serà el que quedi en primer lloc. Quería preguntarte por la baja de Collado, que sorprende para haber venido tarde, digamos, a empezar la liga, y si se va a buscar sustituto a su baja. Bueno, en el caso de José Collado ya lo expliqué un poco el otro día, es un caso también de adaptación, es un futbolista canario, los canarios a veces tienen ese déficit un poco de aclimatación, él no estaba tampoco todo lo cómodo aquí en Barcelona, deportivamente nosotros esperábamos también un rendimiento mayor y en ese sentido, pues bueno, la baja un poco, la idea era suplirla con Oliva, ¿no? Son futbolistas con características diferentes pero con la misma demarcación y en ese sentido se cubrió la baja de Collado con la de Gerard. Bueno, todos hicimos un esfuerzo para incorporar a Collado, sabiendo que era una apuesta muy arriesgada porque era un futbolista que venía de un año parado por lesión, de unos 3 últimos 4 años bastante irregulares, y en ese aspecto, pues bueno, yo creo que todos nos hemos quedado con la sensación de que es un jugador que tiene condiciones pero que nos podría haber aportado más, ¿no? Entonces, en ese aspecto, contentos con la entrada de Gerard y a ver si con David Coromines y sobre todo con Cristian Alfonso somos capaces de bueno, ese rol atacante, esos jugadores que te aporten ese gol que necesitamos ahora mismo, pues entre todos sean capaces de aportarlo. Alguna cosa més?